A partir del 2013 aproximadament, si no recordo malament, a Olot té horts municipals i si es va estar treballant molt de temps, després quan hi havia els socialistes a l'alcaldia, després quan hi va haver els convergents també s'hi va estar treballant amb la qüestió de normatives i vam insistir diverses vegades, les normatives són aprovades, però observem molts horts, com per exemple per posar els horts del Pla de Dalt, que des de la carretera estan es veuen una mà de plàstics i de coses que segons les normatives no haurien de ser. I a Sant Roc passa exactament el mateix, i era per veure com ho veien, si ho milloraran. I després els de Vora Tosca, que era també que hi ha uns horts allà que fan pena de veure, i és una zona molt visitada i que també, bueno, a veure com està tot això i a veure si d'alguna vegada hi podem posar una mica de mà, perquè cada vegada està pitjor en lloc d'estar millor. És veritat, en alguns casos es veuen, quan s'ha referit als horts del Pla de Dalt, no sé exactament a si es refereixen als del Pou del Glaç, els de les Planotes. Els de les Planotes. Bé, és a dir, els horts funciona, el sistema d'adjudicació d'horts funciona, sempre continuem tenint gent en llista d'espera, i és veritat doncs, que la gent a la que et descuides doncs, te tornen a incloure tot i tenir aigua, i que ens anem preocupant amb unes inversions anuals de fer arribar l'aigua en els horts, etc. Doncs bé, la qüestió estètica, no tots els hortalans la porten prou bé. Precisament ahir vaig estar mirant els de Sant Roc, vaig pensar, déu-n'hi-do el goig que fan, és a dir, allà al passeig de Sant Roc, si hi ha algun plàstic, però tampoc és res excessiu ni exagerat, i bé, és anar-hi estant a sobre. Això, hi ha una persona responsable en el CIMA que se'n cuida regularment de passar-hi, és allà on els hortalans han de fer algun tipus de petició. Bé, en tot cas, pararem una mica més d'atenció a veure si hi ha algun lloc. La veritat, els de les Planotes, ara fa temps que no hi vaig, ja ho faré arribar doncs, per veure si es pot millorar.